ets patrimoni mundial. Terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'ets joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que puja del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor. Costa Daurada, n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves patxes són daurades pel sol que punta de bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flors. Imperial Tàrraco! Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional, admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'ets joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esforç. Thank you.
música de tot arreu. Sí. I, a veure, entremig, a veure, ara feu una endivinalla, eh? Entremig, he fet unes notes d'un concert molt famós. Algú sabria dir-me... De Barbenis. Eh? De Barbenis. De Aranjuez. Ah, de Aranjuez. De Aranjuez. Molt bé. Estava entremig, eh? Sí, no, no, ja, ja. Bueno. Rosselló, ai, un altre i... Sí, sí. Un altre, com s'ha de fer? Ara farem... Farem un divertimento, segona cançó, molt bonica, però que haureu d'adivinar el títol. Per, el que faig són arpegis i arreglos, adornos, sou, a millor, un tema principal. No? Llavors, vosaltres haureu d'adivinar el títol. I si ho adivineu, us donarem un premi. Un premi. I si no ho adivineu, també. El premi té una copeta de moscatell i un cartellòleg. I si ho adivineu, us en donarem dos. Eh, Ramon? Si adivina el títol, li donarem dos. I si no adivina el títol, pues només donarem un. Per exemple, eh? Molt bé. Thank you.
Bueno, però no val. No val hasta que no acabi, si no, no té gràcia. Molt bé. Vinga, anem per una altra. Demà també diu que farà ball, vull dir, aquí es fa de tot. Però anem a el que és els contacultes. Permeteu una exposició amb el Priorat aquest any, aquest any, aquest mes, perquè és cada mes, parlarem un xic del Priorat, si m'ho permeteu. Després del meu conte el farà l'Esteve, després se cantarà en grup, i bueno, hi ha moltes coses. També hi ha l'Isabel Castellnou, per acabar doncs, cantant com sempre. També hi ha l'Àngels, que es fa molt bonics. Però ens ha dit que potser després d'aquest conte d'aquest mes potser no podrà venir perquè comença la temporada turística, però en fi, esperem que doncs, tinguis un ratet per poder-nos venir a fer aquests contes tan bonics que fas. I bé, sense més paramos, deixeu-me que comenci i així acabarem el mes, vale? Vinga. Quien antes comienza, antes acaba. Bé, es volia... Com ja sabeu, som aficionats a la poesia, fem un llibre cada any, i aquesta vegada, mirant dintre dels meus manuscrits, he trobat una poesia que fa referència als contes. Permeteu-me, escolteu-me, permeteu-me que us la diga, perquè té molt a veure amb el que són els contes, tant se val per canalla com per grans. I diu així: «Veto aquí una vegada, el conte de nou començava, transportat per la paraula, entre la il·lusió infantil i la faula. El contista amenerava el gest i la veu greu es modulava. Deien quelcom per a viure aquella gent esforçada d'antany, arrabassadors continus del pedruscall prioratí,
per superar el fred intens, que és molt de l'hivern, per proveir-se del poc pa de cada dia, de la verdura imprescindible dintre d'aquest posat del període que diem que tots són marges, imprescindible a la nostra minsa, magra dieta mediterrània, perquè evidentment és el mediterrani. Per treure la força, per trescar per aquells camins, fixeu-vos bé, tot el dia amunt i avall, tant se val al darrere del bestiar com al darrere de la minsa agricultura que tenien. Fer marges contínuament, esllevissats, i cavar i recavar les vinyes increïbles, cavar perquè no s'hi podia entrar ni tan sols ni llaurar moltes d'elles. Era per un cert, se feia un racó i tot allò s'havia d'acabar. Amics meus, si existeix dies, i això és el que estic explicant aquí a la meva manera, clar, pobret de mi, però doncs perquè vostè, en fi, si són tan amables, doncs se'n faci una mica d'idea. Vinyes increïbles a les pendents del bosc roquisser. El vi miraculós pot ser l'artífex d'aquella sobrehumana empremta, que fou capaç de colonitzar la terra pobra i magra i freda del Priorat. Uns pobles potser més que d'altres, però no obstant, tots pocs s'aparten a l'essència del denominador comú de la comarca. La Cartoixa, com a centre aglutinador de la riquesa, entre cometes, avui arruïnada totalment, perquè són ruïnes però que s'estan recuperant, sembla irradiar la mateixa llum d'antigó, perquè és quasi que és màgic, la llum que irradia. És que si aneu un dia, mireu aquestes coses, esteu pendents, veieu i veureu que mana, jo no sé què mana en aquelles pedres, però doncs, almenys a mi, sempre que els he visitat, sempre m'han donat la mateixa, m'ha frapat igualment. La llum d'antigó fecunda, perecedera, com tot el contorn acre, brillant, de la pedra i dels serrets erms, on encara s'hi observen els cossos secs, cadàvers esllenguits, terceps que ja no serveixen, encara hi ha ceps recolzats enlairant la banyuda torcida forma vers un cel blau assoleat, blau, mediterrà i llunyà. Com a referència, el massís rocam que l'encercla tan alt que diries a la nostra humana petitesa voldria tocar en el cim el cel. Un dia va ser el Priorat, la Cartoixa, fou i molt, segons observa la grandària dels vestigis que sobreencongeixen, més que cap altre previ de nosaltres mai conegut, potser per més proper a la nostra identitat tarragonina i catalana, si voleu. He vist, a més, les ruïnes maies, asteques i tolteques, en la seva grandesa i immensitat a Mèxic, però la Cartoixa, amics meus, en comunica quelcom de misteriós que les d'ultramar civilitzacions no pogueren encomanar-me en cap moment. En confesso, rendit admirador d'eixa grandesa, d'aquesta naturalesa agreste i dura que predomina al peu del contrafort priorativ i de la petjada palpable dels homes i dones rècies, que segle rere segle forjaren la sublim rúbrica tan singular en pedra i en vegetació, en l'arquitectura adequada al lloc que els veia néixer i morir empassinadament, sense aixecar el cap ni emigrar del lloc. Més dúctils i prometedors, i entre llocs més dúctils i prometedors, com per exemple Barcelona, que ja ho sabeu que doncs, va ser la gran allau de gent que va marxar, aquests prioratins de prop es quedaren i entregueren un nom propi de la seva llar, capaç encara avui dia de fer aixecar passions d'admiració envers els fruits terrenals com el vi
i envers l'esperit inquiet que revincla per damunt de cada pedra adossada formant el priorat. Un altre dia parlarem de la gent. Avui acabo aquí. Gràcies. Bona tarda, benvingudes, benvinguts. És un plaer perquè, a més, sempre veig cares conegudes. Jo volia dir dues coses, no, tres. Tres que, per ordre. Un és que, fent menció a la terra del Priorat, és curiós, perquè m'ha vingut a la memòria de que a l'època dels raïms, fa uns quants segles, parlant del vi, tot el que avui és, i més, evidentment, les terres que avui conformen Sant Sadurní, que és terra de cava, a l'època dels raïms era una terra que ningú se la mirava. És a dir, Catalunya tenia un contorn, si no vaig errat, de la part nord de Lleida, donava la volta cap al que avui seria Montblanc i Poblet. Poblet tenien influència de terres quasi fins a Barcelona i quedava una zona, precisament que avui és una zona riquíssima de vi, que Sant Sadurní, que allò era una terra que ningú la volia. Però és curiós, dic això com un comentari, eh? Dic això com un comentari. És allò que parlem de vi, que dius, bueno, és possible que una terra com Sant Sadurní, que abarca tot aquell contorn, i més, que avui és d'una importància mundial, i que segles enrere allò fos un territori que ningú... Ni els àrabs, eh? No. Allò no volia dir. Bueno, la segona cosa que volia dir és que s'ha produït un petit error a la premsa que ha posat que el compte a comptes era a les 10. No, no es fa a les 10, és a les 7 de la tarda. Ho dic perquè si algú ha llegit que diguin, carai, a les 7 que hi haurà un canvi, es farà a les 10, no, es fa com sempre a les 7 de la tarda. I llavors diu una altra cosa, aquesta és la tercera i de moment última contingut que parlarem del Conternau. És a dir, queda molt per dir, del Conternau, però he preferit també fer-ho cada dia que se'n parlem, cada contacontes, buscar un personatge diferent, que és molt sucós, n'hi ha molts a la història, tant de Catalunya com de fora de Catalunya, i així com s'ha fet fins ara, primera part, segona part, tercera part, doncs tancarem aquesta part del Conternau, que repeteixo, queda molt per explicar, però la propera tocarem un altre personatge. Llavors, per tancar aquesta part, ai, quina sort que l'he trobat, noi. Començarem per dir que hi ha una part de l'agenda, però sí que és veritat que encara hi ha famílies a Catalunya d'aquella època que estan mencionades com a famílies que posteriorment van fer història. I una d'elles és la família dels Mataplana, que era el Conternau. Llavors dius, bueno, aquí hi ha unes configuracions que dius què és de veritat, què és l'agenda, però com que totes les zones, tots els pobles i tots els països, més o menys, necessiten ídols, doncs s'ha fet un ídol del Conternau, però curiosament que per una part el pinten com un heroi i per una altra part era la pell del Barrabàs, que diuen, no, Rosari a part, xipa, quina era el Rosari. Llavors, vull dir, per anar tancant, o per tancar el tema del Conternau momentàniament, parlaré precisament Arnau com a heroi de la Reconquesta. I diu així, diu, el Conternau
era baró de Mataplana, comte de Pallars, baró de Toses, senyor de Gombrèn, d'Aranyonet i de la Pobla de Lillet. I em sembla que això del Pobla de Lillet us deu sonar a prop, no? La seva baronia comprenia una bona part del Ripollès i era senyor dels castells de Mataplana, on tenia la residència principal, del de Solans, del de les Dames o de Blancafort i del Castellà de Nuc. Aquest també ens sona. A part d'aquestes, fou construït el de Puigbò, prop de Gombrèn, Monegals, a l'est de Montgrony, i Sant Amans, damunt de Sant Joan de les Abadesses, també és un poble conegut. Era parent de Sant Joan de Mata, a més tenia sants a la família, suposat fill del castell de Mataplana, al qual té dedicada una capella davant el derruït castell. Diu, llavors de la invasió dels àrabs, els sarraïns van arribar fins al peu de Montgrony, però no es van creure amb prou d'esforces per enviar aquell cim tan agrés, per envair aquell cim tan agrés. Tot seguit van imposar un tribut anyal a la pagesia, prou castigada que estava per uns i pels altres, que consistia en 100 donzelles, i sinvergüences, 100 cavalls blancs, 100 vaques lleteres, i 100 vedells, tribut que era pagat amb molta recança, tant perquè resultava ominós com perquè representava la ruïna del país. Els àrabs no anaven curts, tampoc no. El comte Arnau va convocar els seus vassalls al santuari de Montgrony i els proposa armar-se per tal de batre els àrabs i alliberar-se del tribut tan vejatori. Tots ells reunits davant la imatge de la Mare de Déu van prometre ajut al comte i posar-se al seu costat. En canvi, una altra tradició ens diu que així que els moros van arribar al peu del Montgrony, la Roca Viva es va embarlar i engolir la imatge de la Mare de Déu per tal de salvar-la de la profanació ímpia musulmana i que fou descoberta més tard per una vaca. És una mica de picantó, això. Quan la terra fou reconquerida i el perill de profanació hagué passat. Segons aquesta tradició, la Mare de Déu difícilment podia ser testimoni de la conjura. Els moros, de seguida, de veure's atacats, van reaccionar amb tant de braó que els cristians es veien obligats a fugir cap a Monegals. Vila important que diuen que hi hagué el cim del Montgrony, que era aleshores la capital d'aquella contrada i de la qual avui només resten uns quants enderrocs. Vol dir allò que comentàvem abans, que la llegenda i la realitat, perquè et diu zones específiques concretes, es difumina una miqueta tot això. El comte Arnau va fugir i, corrent com el vent, arriba fins a la cova de Moltó, que encara s'obre en la cinglera dreta del Freser, ben a la vora del riu, en terme de Capdevenol. També diuen que eren les coves de Ribes. Les goques de les coves de Ribes, doncs, corregueren en el Sant Ajunt i li donaren una espasa meravellosa, forjada pels martinets, nans de sota terra, fantasia pura, la qual fareix sempre amb sedes enveïnada. Els moros el van perseguir, però no se sentiren lleugers per apujar aquell cingle tan esperat. I van idear un enginy, amuntegant el brancatge de molts arbres i en feren com una mena d'escala. Així pogueren assolir la cova. El comte, però, des de la boca armant de la seva espasa, els anava aventant espasades tal com se li anaven presentant. Es va matar tants que encara fins no fa gaire de temps on trobava per aquelles varals ossos dels molts sarraïns caiguts. Finalment van convendre que si persistien en llur afany no en quedaria ni un i decidiren deixar-ho estar. Mentre els sarraïns tractaven de batre el comte, els seus pagesos havien reaccionat del contratemps sofert. A tocs de corn faran cor la nova del que havia passat. Tots novament van aplegar-se plens de coratge i armats fins a les dents i desferen els guardians del castell on residia el rei mort i el van matar. Aquesta batalla va produir-se al paratge anomenat Els Closos i que, segons veu popular, en altre temps se n'havia dit Els Enclosos.
fent referència a l'exèrcit moro que de retorn al batre del comte fou enclòs pels de Gombrèn, que els esperava. Hom de trobar per aquells varals ossos humans i sobretot mitges llunes de ferro dels que havien portat els sarraïns en llurs turbants com ensenya del maometisme. Fixeu-vos que aquí es mescla realitat, ficció. En certa manera podríem considerar aquest un símil de la covadonga asturiana, allò que dèiem que tots busquen i d'altres que en trobaríem a la història. Només que en aquest cas es vol narrar el naixement de Catalunya mitjançant un heroi com Arnau. Heroi per una part, sinvergüenza i despòtic per una altra part. És ben cert que la reconquesta de les terres catalanes es va iniciar segurament al Ripollès, que és conegut com el Bressol de Catalunya, això diuen. Per tota aquella rodalia va córrer la veu de la gran victòria assolida pels pagesos del comte contra els sarraïns, i foren molts els que van sumar-se al moviment de redempció i de rebel·lió i les emprengueren contra els àrabs, que d'aquella... Bueno, diu Moros aquí. Que d'aquella bastida hagueren de recular fins al Pens. Algun groll fou, doncs, segons la tradició, on s'inicia la reconquesta de la terra del poder agrer. I el comte Arnau en fou el capdill i el propulsor. Conta també la tradició que el comte va foragitar els moros de tota la contrada, llevant d'un escamot de molt valents que, manats per un reietó, aquí no diu el nom, s'havien fet forts al castell de Lillet. Aquesta població sí que em sona. Tots els intents fets per desencallavar-los havien resultat inútils. Un dia que feia una boira molt espessa, el comte plegà ràpidament tota la seva gent i a correcuita va construir un monestir de monjos de la pobla de Lillet. L'endemà, quan la boira s'esveí, els moros es trobaven amb aquell cerubi com sorgit de la terra, tot radiant de creus i de signes de Crist, l'acció dels quals no van poder resistir i abandonaren el castell. De tot és ben sabut la misteriosa capacitat del comte per portar a terme obres increïbles, com ara construir un monestir en una sola nit. Però d'aquests poders, que també són malèfics, en parlarem més endavant. No ens donarà temps. Altres tradicions conten que el caudill visigot Quintilià, fugint de la invasió d'Arena, va refugiar-se al Montgrony, que era pràcticament inaccessible. Allí se sentí segur i tractà d'organitzar unes forces pel tal d'emprendre la reconquesta. Com que no coneixia el país ni sabia on podia acudir i de qui es podia refiar, ara ben just, va demanar ajut al comte Arnau, que gaudia d'un gran prestigi, per efecte del qual va plegar un fort exèrcit que va acampar a Comarmada, per això que abans era conegut amb un altre nom i que passa a anomenar-se així des d'aleshores. Aquí dono momentàniament tancat el tema del comte Arnau. He volgut llegir una miqueta els parangons que fem a molts puestos. A l'inici, quan jo em vaig iniciar amb el Conte Contes, un dels temes que em va interessar, que potser vull ampliar temes i fer-lo potser més encara, si cap, més enriquidor, és dels Micalets. Els Micalets, dic això perquè fent una miqueta de parangon, que he volgut posar el Conte Arnau entre l'heroïcitat i ja diuen aquí que era un cert malèfic. Anava a dir que, per exemple, els Micalets ens han fet una imatge d'uns personatges, uns herois, i se n'ha fet glòria. Bé, doncs passa amb els Micalets també. Tots els països necessiten herois i necessiten personatges per escriure llibres que, en definitiva, un de personatge que vull tocar és el Roger de Llúria, també, però tot això ho parlarem més endavant. Vols que cantem, doncs, ara com anem de temps? Gràcies per l'atenció. Ara farem amb el Jordi per preparar quelcom de cant, no?
perquè hem curat el nostre repertori del nostre grup de veneres. Que hem incorporat al nostre grup i justament avui l'estem ensejant. Com que sempre anem en directe, si ha... En fi, a mi ja veieu què m'ha passat. Havia d'agafar la Bíblia i he agafat això. I us cantarem nosaltres. Que és un bolero. Un suau murmuri del vent m'ha desmaiat de mitjanit. Una mica més ràpid. He alçat la persiana creient-me que eres tu. Hola, hola. Sí. Sí. Vale, torno a començar, vale? Un suau murmuri del vent m'ha desmaiat de mitjanit. He alçat la persiana creient-me que eres tu. Sobre la reprisa de la finestra he trobat
la teva carta plena d'estimació. Comença així. Estimada mestresseta, segurament estaràs intentant percebre la meva olor en els racons on jeia, jugava, saltava. Inclús no hauràs volgut raspallar els palets de sobre la capsa, on darrerament m'agradava estar-hi, estones quan em feia la dormida i tu delerosament m'observaves. Sé que l'esperança de tornar-me a tindre s'ha esquinçat, com l'albada pinta un nou matí en el cel. Doncs ja sabràs que he marxat del teu costat involuntàriament, degut a un accident, i un veí t'haurà dit que em van atropellar a la carretera. T'hauràs sentit impotent, amb ràbia, al sentir la meva pèrdua. No vull que et sentis d'aquesta manera, arrecera't dels bons moments que hem passat juntes, recordant tots els matins quan em posaves al menjar, quan m'acariciaves, quan em lliuraves aquells dolços petons, quan em cridaves pel meu nom, Ioneta. M'encantava tant quan em deies Ioneta, la meva doneta escuada, degut a la meva cua curta. I jo, tota joiosa, la movia ronronejant. També recordaràs quan et demanava per sortir i obries la finestra de la cuina. M'acariciaves i em deies, vés en compte. Et vindrà a la memòria quan em vas adoptar, junt amb els meus germans i la meva mare. Ens vas estabilitzar i em vaig tornar més carinyosa. No m'oblidaré quan queia la tarda i entrava pel graig o et rascava la persiana de la teva habitació per avisar-te que ja era a casa. I quantes nits m'arrecerava per a teu sobre el llit, dormíem plàcidament junt amb els altres gatets. Aviat m'enlairaré darrere de l'arc de Sant Martí, on diuen que hi ha el cel de les mascotes. Que sàpigues que m'emporto molt, molt d'amor. M'has estimat tant que et recordaré sempre i t'estaré molt agraïda per tota la cura que has tingut de mi. Et vull demanar perdó per haver sigut tan tremenda, per haver volgut descobrir més indrets allunyant del nostre jardí. Tu saps que he sigut l'autèntica felina, una mica inquieta. Perdona'm pel que va passar, sense acomiadar-nos. I et demano que no canviïs mai. Continuo estimant les teves mascotes, els meus amics. Acarona'ls. M'agradava tant quan m'acaronaves. Lliura-lis el teu amor. Tens tant per donar que és molt difícil deixar-te d'estimar. Recordaré les teves paraules carinyoses quan jugàvem plegades en el jardí, quan m'amagava i tu em buscaves. També me'n recordaré dels meus amics felins que m'han buscat i m'han trobat a faltar com tu. Sé que estaràs trista per la meva pèrdua, però no oblidis de somriure. Doncs quan somrius, estàs tan maca que nosaltres, els felins, ho percebem, encara que no ho sembli els teus sentiments. Ens entristim quan estàs trista, ens alegrem quan estàs il·lusionada, ens emocionem quan sentim la teva estima. Sé que no m'oblidaràs mai, jo tampoc. Omple't de caliu aquests dolços records. T'estimaré sempre, la teva Ioneta. Bueno, primer que tot, tinc que donar les gràcies a l'Àngels perquè m'ha portat tres escrits i m'ha dit a mi quin m'agradaria més. Com que jo també tinc gat, doncs aquest, he triat aquest i he triat bé perquè m'ha arribat al cor. Moltes gràcies, Àngels. Gràcies.
Molt bé. Bueno, jo vaig llegir l'editorial d'aquest mes, que és una editorial una mica trista. Per això, doncs, com que el Ramon diu avui no tindré cap acudit, però com que ell n'ha dit un, doncs llavors jo dic, bueno, doncs jo te'n diré un altre, però en realitat no és un editor, més que res per trencar una mica, perquè el que ve a continuació de l'editorial és bastant trist, lamentable, i però bueno, que s'ha de recordar. Aleshores, així, trenquem una mica. Una endivinalla, que aquí hi ha molta gent, sobretot l'Isabel, que les endivinalles les sap tot. Una endivinalla, política. Bueno, un cognom que fa honor, diguéssim, al seu cognom, valgui la redundància. S'arrima a qualsevol, sobretot al PP. Qui seria? Com es diria? Inés Arrimadas. Molt bé, s'ha adelantat. Com es diria? Molt bé, t'has adelantat, Ho sento, Isabel, t'han passat al davant. Molt bé, una política que s'arrima a qui pot, sobretot el PP. Inés Arrimadas. Molt bé. Bueno, doncs ara sí que ens posem una mica seriosos, perquè ara vaig llegir l'editorial d'aquest mes, que es diu 2020, 75 anys de l'alliberació del camp de concentració i extermini de Auschwitz-Birkenau. El 27 de gener de 1945, l'exèrcit soviètic va alliberar els presos que hi havia als camps de concentració i extermini de Auschwitz-Birkenau. L'alliberament va ser també el descobriment de la fàbrica de metà que havia dissenyat el Tercer Reich, presidit, com tots sabeu, per Adolf Hitler, encara que no va ser l'únic. Per defensa dels jueus i tota mena d'opositors, allà van morir més d'un milió de persones en cambres de gas, per la inanció i per tortures. És la gran vergonya del segle XX. 75 anys després, continua la memòria. És el 17 de gener de 1945, el Tercer Reich, presidit per Adolf Hitler, s'està enfonsant davant de l'avanç de l'exèrcit italià. Al territori ocupat de Polònia, uns soldats de l'exèrcit roig soviètic es dirigeixen cap a un lloc de què no tenen informació ni idea que existeix. Anatoli Shapiro, un oficial, és el primer d'arribar i obre una bretxa. La seva primera visió són unes persones que no semblen éssers humans. Llueixen terrible. Són purs ossos. Quan entra amb els seus companys, només veuen munts de sabates, persones en condicions infrahumanes, cadàvers a la terra, nens atemorits que criden «No sou jueu, no sou jueu, I una pudor en l'ambient insuportable. Shapiro, l'oficial, va explicar en una entrevista abans de morir l'any 2005 a Nova York, al Daily News, un dels periòdics més importants dels Estats Units, que tenien una missió que complir: alliberar els 1.000 presos que hi havia en aquell moment en el més letal dels camps d'extermini de l'Alemanya nazi, Auschwitz-Birkenau, on van ser assassinades entre 1941 i 1945 més d'un milió de persones, conegut com l'Holocaust. Els alliberadors començava el compromís amb la memòria, de la qual, en paraules d'Angela Merkel, primera ministra alemanya, és la gran vergonya del segle XX. L'Ateneu de Tarragona va tenir oportunitat de visitar i resar també per les ànimes d'aquestes víctimes als camps de Auschwitz-Birkenau, dins del tercer viatge cultural de l'Ateneu de Tarragona l'any 2013. Moltes gràcies. Molt bé, història trista, però història. Història. Així que Isabel Castellnou, sisplau, fem el fi de festa i haurem fet l'horeta, no ens podem queixar, Una horeta i cada un cap a casa seva. Bueno, sí. Està molt bé, A mi, no a casa. Perfecte. Sí. A casa i ben acompanyat, Vinga, Isabel Castellnou,
Gràcies, Isabel. Sí. Bona nit. Es cantaré la Balanguera, que la Balanguera és l'himne de les Illes Balears. I diu així. Oh.
un couplet català. Bueno, jo quan canto un rebena nena, clar, porto molt de serrells, la meva m'ho pido el cul i el papà hi vestia diferent. I diu que se diu així. No hi ha per res com el còctel que els homes faci obrir la gana, tant per menjar com estimar, no s'inventar millor tisana. Fent cosa ben fet, es agafa dintre un pot un tros de gel tinxat i el cúmul de licor. Es tapa el prop, després s'agafa amb dues mans. Arriba el dos moment de començar el treball. La nineta rellisca i una espina s'ha clavat. Remena, remena, nena. Remena, remena, nena. No reposi ni un moment, si remenes força estona. La barreja surt més bona, el client deixes content. Remena, remena, nena. I una noia llogat a casa Sant Marquès, que sap fer molts guisats, més no sap fer el còctel, però diu el veïnat que l'home és complacent. La noia l'ha engrescat i canta amb tots rient. Vinga, tots, la reta l'ha llistat i una nina s'ha clavat. Remena, remena, nena. Amor i el nostre interès. Amics, fins a la propera. Gràcies a tots. Vinga.